La vaca Connie. El gosset i el gat. Feia un matí esplèndid al camp i la Connie i en Patch van anar a fer un pícnic. Vine, Patch, que abans de posar-nos a menjar jugarem una estona a pilota. Si primer fem una mica d'exercici, després tindrem més gana. D'acord. Mentre la Connie i en Patch jugaven a pilota, va passar el gant Murri. Ostres, aquest pastís fa molt bona olor. M'agradaria menjar-me'l sencer i després anar a fer una becaina a l'ombra d'un arbre. En Patch i la Connie no tenien ni idea del que pretenia fer en Murri. Llavors, la Connie va xutar la pilota molt fort. No hi fa res. Mentre espero que la Connie vagi a buscar la pilota, em sembla que em menjaré un tall de pastís. Ah, hola, Murri! Hola, Patch. És teu aquest pastís tan gros? Perquè espero que no tinguis pensat menjar-te'l. Doncs sí, justament ara me'n volia menjar un tall. Ostres, doncs jo de tu no ho faria perquè tens grans a la cara i els pastissos encara en fan sortir més. Què dius ara? De veritat que tinc grans a la cara? I tant, n'hi tens molts i el pitjor que pots fer si et surten grans és menjar pastissos. Ostres, doncs si vols ja te'l pots menjar tu, el pastís. Vaja, moltes gràcies. Au, Patch, què fas? Vinga, que encara no m'ha acabat de jugar. És que ja no tinc ganes de jugar perquè tinc molts grans. Apa, però què t'empatolles? Tinc tota la cara plena de grans. Jo no te'n veig cap. Vaig a buscar algun lloc per amagar-me perquè ningú em vegi aquesta cara plena de grans. Faig riure. I en Patch es va anar a amagar rere un arbust. Au, vinga, surt, que no cal que t'amaguis. Pobre Patch, es pensava que tothom se'n riuria perquè tenia grans. Fes-me cas de debò, que estàs igual que sempre. Hola, Patch, hola, Connie. Estic molt content de veure-us. Ja em diràs si n'hi ha per estar content de veure'm tots aquests grans. Doncs jo no te'ls veig per enlloc, els grans. Què, us venen de gust unes mores? Sí, sí, que bé. Ens encanten les mores. Mengeu-ne tantes com vulgueu. Que bones que són. Doncs a mi no em venen gens de gust. Estic tan disgustat pels grans que no tinc gana. Pobre Patch, ha de menjar per mantenir les forces. A veure si li trobo alguna cosa bona. Al riu, la granota es divertia a la seva barqueta. Al bosc, les papallones voletejaven alegrement buscant flors ben boniques per menjar-se'n el nèctar deliciós. Mentrestant, la Connie va anar a buscar les cireres més dolces que va trobar per portar-les al seu amic Patch. Les formigues li van donar un cop de mà per collir-les. En Patch no podrà dir que no quan vegi aquestes cireres tan delicioses i segur que quan se les mengi es trobarà més bé. La Connie va portar les cireres a en Patch. Caram, quin munt de cireres, que grosses i vermelles. Segur que són boníssimes. Doncs les he anat a collir especialment per tu. Visca, visca! Són totes per mi. Què et passa? Que no te les menges? I si resulta que encara em fan sortir més grans? Ostres, però si no en tens de grans i les cireres són molt bones per la salut. Hola, parella! Hola, Wally! Oh, aquestes cireres han de ser molt bones. Me'n dones una? Sí, tu mateix. Per mi ja te les pots menjar totes. Que bé!
Gràcies, Patx. N'hi havia per llapar-se'n els dits. Ho veus, Patx? Hauries de fer com en Wally i atipar-te bé. No puc menjar mentre tingui tants grans. Vine, que anirem a veure la meva àvia. Per què hi vols anar? Perquè em sembla que et podrà ajudar. Potser em dirà com em puc curar els grans. Quan en Patx i la Connie anaven cap a casa de l'àvia, de cop i volta... Auxili, que hi ha algú! És la meva àvia, què li deu passar? Però què t'ha passat? Que el vent ha tombat aquest arbre i ara no puc sortir de casa. Que podríeu provar d'empènyer-lo per treure'l del mig del pas. Te'l traurem de seguida, ja ho veuràs. Ui! Ho sento, no puc més. Esclar, no tens força perquè avui no has menjat gens. I en Patx es va menjar 2 pomes de la pomera. I va agafar tanta força que va treure l'arbre del mig del pas tot sol. Molt bé, Patx, gràcies. Ets un gosset molt forçut. Sí, però tinc molts grans a la cara. Escolta bé el que et diré. No en tens de grans, o sigui que no pateixis més per això, home. Doncs en Murri m'ha dit que tenia grans i per això li he regalat el pastís. Ara ho entenc. En Murri t'ha pres el pèl, es volia menjar el pastís ell i per això t'ha dit que tenies grans. Ai, quin mal de panxa que tinc, quin mal! Au, vine cap aquí i explica'm què et passa. Ai, mare, que m'he menjat un pastís de fruita sencer i ara em fa molt de mal la panxeta. Ai! Em sap greu, però la culpa és teva per menjar tant de pastís. No t'amoïnis, que jo sé el remei que et convé per curar-te el mal de panxa. Però per què li has dit a en Patx que tenia grans? És molt lleig això d'enganyar els amics per quedar-te les seves coses. Sí, és molt millor compartir un pastís que no pas menjar-te'l tu sol. Això ho sap tothom. És ben veritat, i no és bo ni menjar massa ni menjar massa poc. L'àvia de la Connie era molt bona i va fer una infusió d'herbes per curar el mal de panxa d'en Murri. I en Murri va prendre la lliçó i va prometre que no tornaria a enganyar a ningú més. Prometo, Clara!